Ulls ben oberts. Sí. Després el cop de fe ens en pegava el cul al terra. Cul ben empegat. Ja està. I ara el que faré és agafar la cremallera imaginària. Agafem la cremallera imaginària, la posem davant de la boca i la tanquem. Jo l'obro, perquè si no, no podeu escoltar aquesta història. Sabeu qui soc? Soc la cuentista i viatjo per tot el món per explicar històries fantàstiques. Us agraden els dolços? I les xutxes? Sí, ja hi ha de cotofluix que s'enxeques pel cor. En un receptari he trobat la història més gormanta del món. Sabeu com es diu aquesta història? Es diu El Nil i la casa del xocolate. En una caseta. Aquesta, la més petiteta situada al cantó del bosc. Hi vivia el Nil i la seva família. El seu pare era llenyataire. I la seva mare era pastissera. El Nil anava cada dia al seu hort a cuidar les seves delicioses maduixes. Nil! Cridem tots al Nil! Nil! Cridem-lo! Nil! Quines delicioses maduixes m'estan sortint. La mare podria fer un pastís. Se'm cau la bava només pensar-ho. Però el Nil era un nen molt trapella. Mai feia cas als seus pares. Que aixequi la mà que sempre fa cas als seus pares. I ara que aixequi la mà, que a vegades no fa cas als seus pares. Són tots tres. Doncs el Nil mai feia cas als seus pares. La seva mare li deia: Nil, fillet, què vols ara, mare? Que ja t'has menjat aquell pa amb tomata que t'he preparat. Ui, pa amb tomata. No m'agrada gens aquest pa amb tomata. Sí, mare, sí que me l'he menjat. I ja has fet els deures? Ui, deures, a veure... Mare, pues sí que hem fet els deures. Que el meu xerrino. Mare, no em facis això, que ja soc gran. Ui, basta. Un dia, els seus pares van anar a la ciutat i sabeu què li van comprar? Pols. Una bicicleta! Sí. Es la bicicleta que decima. Es la bicicleta donde el monitor usa. Es la bicicleta que decima. Es la bicicleta, una bicicleta. Nil, filla, mira que t'han comprat. Hola! Però si és la bicicleta que volia jo demanar per Reis, si ja la tinc aquí, això és perquè em porto molt
es va trobar un hort on no havia plantades ni tomates, ni cebes, ni enciam, no! Hi havia plantada... Hola! Què us haveu fixat amb aquest hort? Doncs si no hi ha plantades, ni cebes, ni tomates, ni enciams, hi ha plantada xocolata! Hola! Quina olor que fa! Ja està, ja sé el que faré. Agafaré una d'aquestes xocolates i me la posaré aquí dintre el sac. I així ho va fer. Va agafar una d'aquelles xocolates i se la va posar a dintre del sac. I ara, com que som tan llest, sempre podré trobar el camí cap a casa meva. A veure la molleta de pa. Aquí. Aquí està la molleta de pa. Molleta de pa una. Molleta de pa dos. Aquí està la bicicleta. I cap allà, cap a casa. Que guai. I en Nil va agafar la bicicleta i se'n va anar corrents cap a casa. Com que havia deixat aquelles molletes de pa, sempre trobaria el camí cap a casa seva. A ratlles que li vaig fer per la nit de Nadal, allí mentre estava fent la sopa de galets, sabeu? Heu menjat sopa de galets? Aquest any hi mengeu, segur. Porta també un pantaló negre i unes sabates grogues. Que algú ha vist algun fill? Sí. Sol ho ha vist. Gràcies. Qui me pot dir on està, sisplau? Allà. Ai, mira. Ai, mare, guaita. Què és això? Que caminant m'he trobat amb un hort on n'havia plantat de xocolata. Xocolata amb un hort? No creus xocolata amb un hort? Que sí, mare, que sí. Ai, no diguis mentires. Ai! Quina olor! Ja ho sé el que faré. Faré un pastís gran. No, un pastís gegantès. I a mi em guardaràs un trosset. Ai, que és el pitjorrito que tengo. Ai, mare, ja soc gran. Ai. I així ho va fer. Va agafar aquell tros de xocolata i va fer un pastís gran. Avui sí que farem tremendo. A veure, com que tinc les molletes de pa per esmorzar, a veure, molleta de pa una, molleta de pa dos, molleta de pa tres, i aquí, i molleta de pa quatre. I caminant, es va trobar un cirerer. Que no m'han vist quines cireres tan grans? Aquí. Me posaré aquí dintre del sac. Us haveu fixat allà dalt al cel? Hi ha un núvol que sembla un codí. I aquí d'allà sembla que hi ha un elefant. Ai, ui, que se'm fa tard. Corre. A veure, molleta de pa una. Ui, avui potser la mare sí que s'enfada. Molleta de pa dos, molleta de pa. Ja està, ja veig casa meva. Ui, corre. Ja. Ai, tu l'havia fet pàstic, que rebentava. Ai. Que avui és el nen? Jugant per aquí. Què està per aquí?
Ahir no, avui, si l'heu vist avui. Ah, sí? A on? Ai, ai, mira, m'he trobat aquí. Mai havia vist unes cireres tan grans. No sabia pas que tinguéssim un cirerer. Ets tu mare, que ets una despistada. Si tenim un cirerer aquí a propet de casa. Ai, ja està. Ja sé el que faré. Amb aquestes cireres les posarem al teu pastís de xocolata que t'he fet i te guardaré un trosset. Ai, mare, que tens de gerida. Ja així ho va fer. Va agafar aquelles cireres i les va posar a dalt de tot del pastís. Però al tercer dia, en Nil, el que el volia fer és allunyar-se molt, però que molt més, per visitar paratges misteriosos i llocs fantàstics. Avui sí que faré el tremendo, A veure, sega, venga, aquí, aquí, sí. Ai, aquí, posaré un altre, però que avui m'he allunyat molt, Ai, no en tinc més. Bueno, faré 4, 10, 14, 27... Aquí! Ai, que bé! Ai, aprofitaré per fer una bona vestiada perquè avui sí que estic cansat. Ai, aquí, cap aquí. Ara ve la tragèdia, No sé si esteu preparats. Tots que resulta que molt a prop d'allí hi havia un missó que estava molt de gana. Ai, molletes de pa. M'encanten les molletes de pa. Molleta de pa una. Molleta de pa dos. No sé què és. Molleta de pa tres. I molleta de pa. Tinc la panxa tan plena que el que faré és anar a fer una bona bestiada. Us n'adoneu de la situació? Ho enteneu, el que ha passat aquí ara? Com que ja podrà tornar cap a casa el nen? No està tan a prop, no. No està tan a prop. No. Despertem el Nil! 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 Nil, desperta't! Desperta't!
altres, les formigues, mengen arrels dolces i fulles tendres. Ai, doncs estic molt trist i molt desesperat. I s'ha fet de nit i ara no sé com tornar cap a casa. Oh, és el teu programa. Que em podries ajudar, formigueta? Si pares per la buida, veuràs, sentiràs que molt a prop d'aquí hi passa un riurau. A veure, sí que sento un riurau molt a prop d'aquí. Sí, sé que el sento, sé que el sento. I adeu, formigueta, gràcies per tot. Oh. La formigueta va marxar. I en Nil sí que va parar bé la buida. I va sentir que sí, que molt a prop d'allí hi passava un riurau. Sí que sento un riurau molt a prop d'aquí. Sí que el sento. Ui, estic tan cansat, estic tan perdut. I és tan de nit que me'n vaig al llit. Ai. Cada dia al dematí canta el gall quiquiriquí. Cada dia al dematí canta el gall quiquiriquí. Cada dia al dematí canta el gall quiquiriquí, quiquiriquí, quiquiriquí. Ui, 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 ui. Ai, ui, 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 ui. Què és aquest soroll? Què és aquest soroll? Si és la meva panxa, tinc tanta gana. I en Nil, com que era tan llest, va... Peix, peixet, de la cansarrón. A veure que si tinc sort. A veure la una, a veure, a les dues i a les tres. Ui. Va, però que no me la so. Però si és una sola de sabata. I ara que m'ha dit que estic molt cansada. I estic molt trist. I molt desesperat. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Què? Ja t'has despertat? Ai, no m'agraden gens els escabarabats. Ei, no ho dies pas d'ahir quan m'abraçaves i me donen els petons com un osset de peluig. Ai, doncs perquè estava molt trist i molt perdut i molt sol. A veure, escarabat, que em podries ajudar? Depende. Doncs mira, que tinc un problema, que estic molt perdut i també tinc molta gana. Jo sé que molt a prop d'aquí hi ha una casa que està tota feta de xocolata. Una casa tota feta de xocolata? Però això sembla mentira, no m'ho puc creure. Doncs sí, si pares bé l'olfacte, veuràs que hi ha una casa que està tota feta de xocolata. Ai, doncs, moltes gràcies, escarabat. I perdona'm per haver-li molestat i abraçat aquesta nit. Miri, li dono un petonet. I a veure què ens passarà avui. I en Nil va parar bé l'olfacte. Sí que sento
menjar, fins que els van quedar ben tips i ben adormits. Xxxt, que estan dormint. I molt a prop d'allí estava a punt d'aparèixer la bruixa! Aquí fa pudor, nens. Feu molta pudor, se me'n passa l'olor pel cap. Em passa per aquí al coll, al collet. Em passa per aquí, se me remena. Se'm remena per l'estómac aquesta olor. Se'm remena, feu pudor, nens, nens. Allí no l'has dit. Gràcies, tu a mi, los dos mon ami. Carmelilla! Ja t'he dit que no vull ningú aquí a casa meva que em podria prendre la poció màgica. Tu aquí tancadeta. I tu, nen bonico, mira, aquí tancada, rico-raco, rico-raco, ai, quin braçot més petit, mira, ara podrà menjar de tot. Està agafant molta son. Et vaig a dormir. Onda, mira que no és de tonta aquesta bruixa si s'ha deixat la clau aquí al pont. A veure si torna a sortir m'aviseu, A veure que és cap a la dreta o cap a l'esquerra, que he de tocar. Una abans d'anar a dormir a rentar les dents. No renta les dents? No, ningú se les renta. Ben fet. Ha de fer pipí. Pipí.